Bona nit. Dona, el galant i afable cavaller que estimes i el drac de pensa sinuosa i torturada que temps és un monstre bicèfal, capaç de les carícies més tendres, generador també d'una violència sobtada i cruel. Dona, la teua llar és una caverna amb hipoteca, un cau llòbrec i amarg de llunes eclipsades, on és lligada una cadena de baules invisibles, difícil d'arrossegar, impossible de rompre. Dona, l'estima i l'odi, la por i el desencant forniquen farcint el cap de papallones enfollides, mentre les escorrialles ennegrides de l'amor omplin amb els bassals de la rancúnia el sol per on camines. Dona, el paradís és la fugida somiada, inabastable, el purgatori l'habitacle on mastegues la pena, els llims el sol que humit on és oxida la joia, l'infern, el blau infringit sobre la teua epidermis. És que tu quasi... Hi ha un escritor suec, anarcosindicalista, que se va suïcidar, que li diuen Stig Bergerman, no sé si la pronuncia bé, que diu: com és possible comportar-se per una part com si el món no hi hagués res més important que la literatura, quan per l'altra banda és impossible deixar de veure al teu voltant gent que lluita contra la fam. Cauen les persianes del capvespre en el vell i amable primer món. Els contenidors de les ciutats, com una sitja inacabable, es va omplint amb les deixalles de la gran botiga. Pels voltants guaiten individus sense un compte corrent que els eixoplugue i amarrant-se la impaciència a la cintura esperen que marxen els operaris de somriure obscè per tal de traure les tovalles. Cau la nit en el deprimit tercer món, com una llosa de marbre negre, com un teló oscur que oculta rialles enfollides. No hi ha contenidors en els pobles, només clots d'escombreries on es revolquen golafres els gossos. Regna en el sembratge impassible la dissort de la sequera, la terrible petjada de les plagues. La fam és un tigre a la guait que no deixarà dormir ningú. I hi ha, per últim, un poema que li dedique al meu amic que va faltar, a Manuel García i Grau, autor de La ciutat de la ira, poemari que estava dedicat a la gent que va patir el setge de Sarajevo. Un poeta no és cap corresponsal de guerra. Cada dia agafa el metro i ens deixa arrossegar entre la multitud. Malmenja en un bar un entrepà mentre llig els titulars de la premsa. A casa, assegut al sofà, guardant la pantalla anòdina, les parpelles li pesen com euros de plom. Així tot el dolor i la ràbia que filtren en la seva ment els mitjans de comunicació són tan reals i intensos com si estiguérem amb el pi descobert en primera línia de combat. Ferit, s'asseu a la trinxera i vessa sobre un tros de paper tots i cadascun dels sudols dels gossos perduts, bastonejats per la crueltat i la ignomínia, bastint mot a mot el pentagrama d'un cant que en la nit que el devora llençarà el vent com una ampolla en el mar de la desesperança. Gràcies.